Iep, com va? Uep, Epsa, com va això? uep, com va, els taronges? A veure, avui fem un petit programa especial perquè parlarem una mica de la Superliga. Això ho anirem fent de tant en quant. Si surt alguna notícia així d'actualitat que pensem que pot ser interessant, doncs l'anirem comentant i tal i qual. El vídeo aquest serà part del programa, no és un programa, no és el programa de la setmana, i el penjarem a YouTube, suposo, cap allà a les 7:30, a 8, més o menys. Vale, ja us dic, això ho anirem fent i avui parlarem de la Superliga. Per què? Perquè, hòstia, va sortir ahir la notícia de que s'ha aprovat lo de la Superliga, jo no en tinc ni idea, i el Marc sí. Per tant, el que ens farà una mica, ens explicarà pros, contres, una mica què és això de la Superliga, pues serà el Marc. Vale? A veure, Marc, comencem, explica'm una mica què és això de la Superliga i per què hi ha tant merder fotut amb això. Primer de tot, bon dia, tarda, nit o migdia a totes les guapes i guapos que de moment ens estigueu escoltant. Tema de la Superliga. Home, estem davant, posant-nos una mica seriosos, des del meu punt de vista, la notícia més important de la història a nivell de futbol modern segur, i de futbol poder també és un canvi històric pel que fa al futbol. Nosaltres, com bé heu vist aquest dia a l'Instagram, estem radicalment en contra del tema de la creació de la Superliga. Jo no ho sé perquè tampoc no sabia què era. Vull dir, jo ho aprendré ara igual que vosaltres, Jo ho aprendré ara igual que vosaltres. Vull dir, jo no sé ni què és, ni per què serveix, ni res. Així que ja ho anirem traient, això. Bueno, tema de la Superliga. Què és la Superliga? La Superliga és una competició que han creat ara mateix els 12 grans clubs d'Europa, perquè una mica sí que és veritat que històricament porten anys reclamant millores a la Champions, diguem que és una puta merda el format que hi ha. I... Aviam, digue'm els equips fundadors. Els equips fundadors, de part de la Premier, són 6: Manchester City, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Arsenal i Tottenham. Vale. Lliga Espanyola, Barça, Madrid, Atlético de Madrid. I el Calcio, Juventus, Inter de Milán i Milán. Vale. De moment aquí no hi ha, que suposo que ja ho comentarem després, però de moment no hi ha ni PSG, ni Olímpic de Marsella, per exemple, i no hi ha... Marsella no li importa a ningú. Bueno, però, tio, de francès... Bueno, no, el Lille o el Rennes... Olímpic de Lyon, en tot cas. Això, l'Olímpic de Lyon, perdona. Tampoc hi ha el Bayern de Múnich ni el Borussia Dortmund. Aquests de moment estan a part. Tema Dortmund i Bayern de Múnich és un tema important perquè ara mateix, última hora de fa apenes 10 minuts, el Borussia Dortmund ha tret un comunicat dient que no entraria a la Superliga i parlant en nom del Bayern de Múnich que traurien un comunicat que tampoc accepten entrar dins d'aquesta Superliga. Vale, llavors... Per tant, primers contratemps. Perfecte. Acabem d'explicar una mica què és això de la Superliga. T'havies quedat en què els grans equips demanaven millores amb el que era la Champions, no? Exactament. La UEFA sempre s'ho ha passat pel forro dels collons i l'altre dia, si no recordo malament, divendres, van fer un comunicat d'un nou format de la Champions cara 2023-2024 que simplement era que s'ampliaven els equips a 32 o 36 equips, no me'n recordo ara mateix. Vale. Ja està. Vale. Simplement era això. Vale. Després el format esdevindria ser el mateix. Per tant, no hi havia solució a aquest problema que històricament havien reclamat els equips, el qual jo trobo correcte, vull dir, sí que crec que la Champions s'ha de millorar. Sí, Què passa? Han creat aquesta Superliga perquè els grans equips d'Europa es puguin trobar entre si Vale. en la temporada, o sigui, que puguin haver-hi més Barça-Liverpools, bueno, espero que Liverpools-Barça no n'hi hagi massa més. Vale, sí. Però jo què sé, City, Juventus, partits així de puta mare. Què dius tu? Vale, sí. Ojo. Sí. No, bé. De moment sembla que tot va bé. Ojo, on està el problema? Pues... Mola. Exacte. Ja he explicat una mica
per què de la Superliga, el per què es vol crear, per què s'ha creat. Llavors, jo ara vull saber, sabent com s'organitzaria i que de moment diem, hòstia, és un format que pot ser atractiu, perquè al final estan competint els més grans de cada país europeu. Llavors, anem a analitzar una mica els pros i els contres de per què hi ha hagut tanta polèmica si de moment tot sembla que sigui tan maco, no? Si et sembla, tirem pels pros? Comencem pels pros? Comencem pels pros, sí, perfecte. Bueno, bàsicament els pros serien aquests els que hem comentat una mica ja, que hi hauria molta més emoció, una lliga que seria molt més competitiva, perquè ens entenguem una mica, seria similar, però no exacta, a l'Eurolliga de bàsquet. Vale. I també un altre pro seria que passarien a guanyar a l'equip que guanyes la Superliga. Ara mateix a la Champions, si la guanyes et dona, em sembla, 120 milions d'euros a l'equip que guanya. Si guanyes la Superliga passaries a guanyar-ne 400. Jo firmo aquí, 400 milions de pavos. Un altre pro és cada equip per entrar a aquesta Superliga guanyarien 3.500 milions d'euros. En un total, durant els anys per manteniment i compromís, de 10.000 milions d'euros. Vale. Déu-n'hi-do. Això, sincerament, jo crec una mica fantasmada, la veritat sigui dita, perquè, home, 10.000 milions d'euros multiplicat per 12 equips és impossible. Ja. És impossible. No és viable. No. Vale. Ho trobo una mica fantasmada. Vale, tens algun pro més? El pro, bueno, que seria molt més emocionant i sí que contentaria sobretot els socis. O sigui, a part d'econòmic, diguéssim que ja és un tema d'atractiu competitiu. Seria molt més atractiu, això està clar. És un atractiu competitiu. Vale. Anem a pels contres. Exacte. Els contres són uns quants. Vale, comencem. Primer de tot, seria capitalitzar encara més el futbol. Sí. Per què? Sí. Perquè, aquests premis superdesorbitats, trobo que en temps de pandèmia no hauríem de pensar en aquestes coses. Coses més importants. Segon punt, de contra, els 15 equips fundadors sempre estarien en aquesta Superliga. Passi el que passi, és a dir, amb el cas, que no ho desitjo, però que el Barça, Madrid o Atlético algun any baixessin a segona divisió, seguirien jugant a la Superliga Europea. Cosa que no trobo que tingui massa sentit. Vale, parem un moment. El tema de com s'han escollit aquests equips, com funciona? És a dir, han sigut ells que han dit nosaltres serem els fundadors por mis cojones morenos? O hi ha algun tipus de mecanisme Bàsicament és por mis cojones morenos. Vale, o sigui, han dit fundarem això perquè som els putos amos. Els putos amos. I serem nosaltres els que jugarem sempre. Exacte, no? Bàsicament. Serien els 15 més 5 equips que sí que seria més pel mèrit de la temporada que hagin tingut. Vale, és a dir, hi haurien uns equips convidats, diguéssim, no? Sí, exacte, hi haurien 5 convidats, depèn de l'any que hagin fet. Vale. Un de cada país. Encara no està clar. Entenc. Perdó? Hauria de ser, seria un de cada país, no? No hi ha per què. O no... És que no se sap encara. Vale. No s'han adequat. No, ho deia perquè, com que en principi hi havia Espanya, França... això en un principi quan es va parlar del tema de la Superliga, Espanya, França, Anglaterra, Alemanya i Itàlia, que Portugal també. La Benfica i l'Oporto s'havia parlat. Ah, també. Vale, no, em pensava que com que en principi eren 5 països, pues seria un equip de cada país, però de moment sembla que no. Vale. No. Vale, tenim el tema aquest de que els equips fundadors jugarien sempre. Després, jo crec que una mica s'ha creat
al cap i a la fi no mèrit esportiu, sinó mèrit econòmic, perquè, amb tots els meus respectes, però Manchester City, quina història té? Tottenham Hotspur, sí que té molta història, però a nivell de títols no guanyen mai cap, només ha arribat una vegada a la final de la Champions, però perquè van fotre pasta. Vale. Si finalment entra el PSG, no fa falta que digui res, el PSG és un equip que es va crear als anys 80, que l'únic que li han fotut és molta pasta, ja està, però quina història té? Entrant a mèrit, si fos mèrit purament esportiu, per exemple, el Sevilla hauria d'estar sí o sí, l'Oporto hauria d'estar sí o sí, fins i tot l'Atlètic Club hauria d'estar sí o sí, Bayer Leverkusen, Napoli, molts altres equips haurien de ser-hi. O sigui que és un tema elitista, al final. És un tema purament elitista. El futbol, al cap i a la fi, és un esport col·lectiu que es basa per mèrit col·lectiu i no mèrit individual ni... No, ni econòmic, vull dir, perquè al final és això. El mateix futbol s'està carregant el futbol. Saps? Després, altra contra. Els àrbitres. No s'està parlant. Però la UEFA, que ara anirem, no avala aquesta competició, quins àrbitres pitarien? Perquè tots els àrbitres estan adscrits a la UEFA. Clar. Bueno, haurien de ser alguns àrbitres independents, imagino. Com uns freelance de l'arbitratge. Sí, però clar, d'on collons els treus? No, està clar. Posant el cas Mateu Laoz, tu creus que deixarà la Lliga Espanyola i la UEFA per anar a pitar la Superliga? No. És una barbaritat. Després, el tema del VAR. Hi hauria VAR? No hi hauria VAR? Bueno, ja me la jugo una mica més perquè he vist com ha anat el VAR. No, vull dir, això ja són temes poder més interns de la competició, de com funciona, però anem una mica a l'engròs. Abans tu m'havies parlat, fora de càmeres, del tema dels jugadors, de com es compagina el que és la UEFA amb el que és la Superliga. Si pot ser complementari, si no... És a dir, per exemple, un Barça o un Atlético de Madrid o un Real Madrid que jugui en aquesta Superliga pot jugar després a la Lliga o la Champions normal? Què passa allà? Segons la fundació de la Superliga, els equips que juguessin a aquesta Superliga haurien de jugar a les lligues nacionals. Què passa? Segons estatuts, parlant d'Espanya, que és el cas que més coneixem, els estatuts de la Federació Espanyola, si no es juga competició de la UEFA, no poden jugar Lliga Nacional. Vale. I la UEFA la UEFA no accepta la Superliga de moment. Exactament, la UEFA no accepta la Lliga, la FIFA no accepta la Lliga, la Superliga, i ja estan parlant de processos judicials. O sigui, anem a resumir una mica. Si ara es crea la Superliga i en el cas d'Espanya, Atlético i Real Madrid i Barça van a la Superliga, no podran ni jugar a la Lliga ni jugar a la Champions. No, de fet... no. La Champions ja no es jugaria perquè es queda substituïda directament per la Superliga. O sigui, la Champions ja queda descartada de per si, perquè la Superliga és una substitució. Suposo que existiria una Champions pels altres equips. Clar, tècnicament sí, perquè la UEFA la seguiria convocant. Clar. Ens posaríem el tema que l'any que ve la guanyaríem també, en tots els meus respectes, la Champions al Sevilla. Sí, o al Villarreal. Sí, exacte. Sí. No tirant cap a casa sempre. Home, aviam, sí que és veritat que si es crea la Superliga, per una banda, hem dit el pro, que és l'atractiu que donaria. Però sí que és veritat que, com a contra, jo vull aportar el tema aquest de... Clar, desmereix molt la Champions. Exacte. És a dir, qui mirarà un Villarreal... No ho sé, un Villarreal-Nàpols? Bueno, sí, els quatre friquis, però... Clar, la Champions... Que aquest és un tema que també vull parlar. Aquí, el que és la UEFA Lligues Nacionals, això no s'ho poden permetre.
No es poden permetre No s'ho una poden Superliga permetre, clar. si els seus equips més grans després no poden jugar a la Lliga Clar, Nacional. això és una mica entrecomillao, l'únic que sí que defenso del tema de la Superliga. Tornant a tirar a casa la Lliga Espanyola. No es poden permetre una lliga sense Barça, Madrid ni Atlético de Madrid, perquè Exacte. després com ho vens? Claro. És un partit, una lliga sense un clàssic o un derbi madrileny, Per que exemple. atractiu tiene. Per Estaríem exemple. parlant que el partit més important de la lliga passaria a ser un Sevilla-Betis. Ojo, són partidazos. Però... Sí, però... És a dir, només per la millonada que mou un clàssico Barça-Madrid, només per la millonada que mou tot això, no es poden De fet, treure-us. ho he buscat abans i el clàssic de la setmana passada el van veure 1.200 milions de persones al món. És que clar, tio, és una barbaritat. Impossible, no s'ho poden permetre. Això És una veritat. barbaritat. Jo crec que acabarà havent-hi un acord entre entitats. Per cert, parlar que el president de la Superliga és Florentino Pérez. És oficial. Ja ho hem dit tot. És que... I després, també... Que, tio, no per s'estan acabar de amb res, aquesta gent, Exacte. No Per acabar amb els s'estan de res, contres, macho. ja... una de les coses més importants que a mi poder... Fins i tot és el que em preocupa més. Tu saps que a mi el tema de seleccions m'encanta, m'agrada molt. Sí que és veritat que els amistosos i tot això me la suben més, però grans competicions m'encanten. Clar, estaríem parlant de la mort dels mundials. Clar, Sí, clar. sí. Clar, perquè Mundial també moririen, funciona perquè- per la UEFA. Perquè la UEFA i la FIFA ja han avisat que tant equips com jugadors que juguin la Superliga no podran jugar competicions oficials nacionals i internacionals d'aquells que ells convoquin. Per tant, Claro. estaríem parlant d'un Mundial sense Messi, sense Cristiano, sense Mbappé si finalment el PSG s'uneix, sense al cap i a la fi els grans jugadors. La Sí, selecció sí, espanyola- tal qual. La selecció espanyola no jugaria ningú. La selecció argentina no jugaria ningú. La selecció brasilenya no jugaria ningú. I la francesa es quedaria La francesa. mig morta. Exacte. L'anglesa. Si tu em dius que hi han 6 equips anglesos que se'n van a... Que si passés això anirien a la Superliga, la selecció anglesa es queda amb res. Perquè què és això que jugaran els de l'Everton? Ja no només l'anglesa, és que a Anglaterra, els 6 grans equips, si s'uneixen a la Superliga, tot el Mundial mor només amb Inglaterra. Només amb la Premier ja moren els Mundials Clar. i les Eurocopes. Clar. I fins i tot la Copa Amèrica. És que és un marró molt gran. Sí, Vull dir, sí. no s'ho poden permetre, ni la UEFA s'ho pot permetre, ni la FIFA s'ho pot permetre, ni les lligues s'ho poden permetre, ni la Superliga s'ho pot permetre. No. Perquè la Superliga tampoc s'ho pot permetre. No, és una mica el que dèiem, al final és una lliga elitista que sí que pot ser molt atractiva perquè no fotem, és el que dèiem. Sí, clar, això sí. Tu cada tants dies o tantes setmanes poder veure un Manchester City-Barça o un Clar. Atlético-PSG, Però ara això, pensant-ho- però també, sí, és el que et volia dir també, això ho volia ficar. L'emoció al final, l'emoció d'un exactament. partit d'un Barça-Madrid és que passe 2 cops per temporada, o 3 Claro. o 4 si s'encaixen Ja no- els temes aquests de Copa del Clar. Rei i merdes. I ja no dir un Barça-Madrid, però jo què sé, un Barça-Bayern de Múnich, toquem fusta perquè mai més torni a passar Ja, tio. allò que va passar, no cal que ho diguem. No. Un Barça-Bayern de Múnich ha passat 2 vegades en els últims 5 anys. Clar. Aquesta emoció ja la perdríem. Sí. Sí, no, al final et carregaries una mica el futbol. Llavors, hem parlat de De què pros és i la contres. Superliga, pros i contres. Llavors, jo el que faria poder és treure una mica la conclusió de tot això, és a dir, què passarà? Hi haurà un acord? Si hi ha un acord, com serà aquest acord?
deixaran jugar els de la Superliga, al final deixaran jugar també a les nacionals, internacionals? Home, Com jo ho crec faran, que sí. això? Jo crec que sí, perquè... Por la cuenta que los trae, no? Claro, jo crec que la FIFA no es pot permetre no jugar a mundials. Sí, No es pot permetre. sí. És impossible, o sigui no sé, ho vaig a buscar, però ¿cuánta gente vio final mundial del 2018? Mira, mira, a la Copa del Món del 2018, un total combinat de 3.572 milions de persones, és a dir, més de la meitat de la població mundial, va sintonitzar l'emissió de la millor competició de futbol del món. És impossible. És impossible. Vale. Llavors, tenim clar que hi haurà d'haver un acord. Aquí. Ha d'haver-hi un acord i hi haurà un acord. I tu creus que realment es farà la Superliga? No. No? Al final no. Jo el que crec que passarà serà una remodelació de la Champions que agradi a tothom. I ja està, no crec que s'arribi a fer mai la Superliga. Que, tot i això no s'ha comentat, la volen començar ja, a l'agost. Hòstia. A l'agost la volen començar. No és de cara a 2023, no, ja. Agost de 2021. Vols dir que no és també una mica no una excusa, però una estratègia per forçar a la FIFA de dir espavileu, perquè com no canvieu les coses, aquí fotem tots al camp. Sí. És una miqueta això. Clar, és que és el que hem dit, només parlant de la millonada que tu deies que donarien als equips que guanyessin, només sabent això, hòstia, ja saben que és impossible. Impossible. No sé si és gaire realista pensant que hi haurà una Superliga i que es carregaran el futbol mundial. No ho crec. No es pot, és que se'l carreguen. Després, també ja per acabar, deixa'm dir una cosa, a nivell del Barça, tirant al nostre terreny, he fet una fricada molt gran, Miquel, molt gran. M'he llegit els estatuts del Barça per veure fins a quin punt és estatutari. Quantes pàgines? 68. O sigui, no me les he llegit totes, les he llegit bastant en diagonal. Però ha de ser un tostón absolut, Sí, joder. bastant. Bueno, he arribat a agafar moltíssims articles de per què és antiestatutari que el Barça entri a la Superliga sense consultar-ho als socis, almenys amb Assemblea General. Els punts més importants, per si algun friqui com jo s'ho vol llegir, el 20.7, el 20.8, el 20.15, el 31, i hi havia un altre que l'he borrat sense voler i ara mateix no me'n recordo. Però aquests serien els més importants. Vale, i seria en un resum una mica de que per estatuts el Barça no podria entrar a aquesta Superliga. No, sí que podria. De poder entrar podria, però hauria d'estar refrendat o per Assemblea General o per consulta o per l'Assemblea de Compromissaris. Això sí que queda una mica en dubte quin seria el mecanisme, però s'hauria d'aprovar els socis segur, perquè no deixem de ser els propietaris del club. O sigui, la junta directiva, al cap i a la fi, és com la presidència, però una mica... Sí, és el representant una mica de tot això. Clar. Vale, i el soci no dirà pas que sí en això. Jo crec que no. Jo segur que no. Jo crec que no. Però no les tinc totes, Hòstia, Déu-n'hi-do. Bueno, seguirem analitzant una mica tot això. I per acabar, em vull fer soci del Leganés. Tu has vist el que ha fet el Leganés? Sí, algo m'has explicat. Van fotre un tuit ahir dient que no acceptaven entrar a la Superliga perquè no els hi donquessin els sous, que ells s'havien de centrar en el partit d'avui contra la Ponferradina. És que són uns cracs, tio. Són uns cracs. Hòstia. Ui, perdó, ara amb els meus apunts he vist una cosa molt important que no he comentat. Un minut. I és que pel fet de la Superliga, en poques hores es podria fer oficial la suspensió de la Champions i de l'Europa League aquesta temporada. És a dir, que no s'acabaria. Hòstia.
Sí, molt important i això no ho he comentat. No ho faran, no ho faran. No les tinc totes, No, és impossible, tio. No les tinc totes, amb aquí sí que no les És tinc impossible amb la de patrocinadors que hi ha, amb la de calés que s'han mogut fins ara amb el tema de la Champions. Amb tot això, que ara... Pensa que de moment ja tenen una subvenció de 4.000 milions d'euros, que no és poc. I va assumir, no? Però si jo com a cervesa Boris, per dir alguna cosa, he patrocinat la Champions i m'hi he gastat allà la millonada per patrocinar això, i després em surt un dient que ara no s'acabarà la Champions, clar, jo foto una denúncia que, clar, vamos, estem tots a terra, pel tema, posant tema Boris Craft Beer, que tu has pagat una millonada per patrocinar la Champions i que et ve la Superliga i et diu et pago la indemnització i et don 100 milions més. És que pot ser perfectament que hagi passat tio, això. Ja, perquè és que estem parlant de molts calés i... No estem parlant amb tot el carinyo que li tinc a Boris Craft Beer, no estem parlant d'aquesta empresa, saps? Vull dir que... No, ja. Saps? Vull dir, estem parlant de Coca-Cola, de Heineken, sí. No, i que, aviam, de Mastercard, de Visa... És el que dèiem, estem parlant de Florentino Pérez. De Florentino Pérez, diem, per això, Florentino Pérez i tot el que se li assemble, perquè de Florentino Pérez n'hi ha molts en cada país i en cada lliga nacional n'hi ha més d'un de Florentino Pérez. Per tant, si tots van una mica pel ritme de Florentino Pérez, sí que és veritat de que pues, podria acabar sent factible, per desgràcia. Sí. És el que hi ha. Bueno, us seguirem informant, estigueu una mica atents a l'Instagram, ja ho penjarem després al YouTube, això, quan ho tingui editat i tot plegat. Però estigueu pendents perquè, joder, és algo que és interessant i que pot canviar molt. Pot canviar molt la visió que tenim del futbol. Sí. O sigui, és que és el que he dit al principi, és la notícia més important de la història del futbol modern dels últims 25 anys, segur. Del segle, segur. Tela. Bueno, pues fins aquí no crec que no ens deixem res i si hi ha alguna més important o alguna última notícia la penjarem per Instagram. Mourinho ha estat destituït del Tottenham. Ben fet. Vaya cabron, que li vaig fotre el dit a l'ull a un altre home. Vinga, Apa. fins ara, xato.